Hola, bon dia, és 1 de maig, són les 2 de la tarda. Avui, dia del treball, fa 50 dies que entro a casa vostra amb un missatge diari i avui també per explicar-vos quines són les novetats que hi ha respecte a la sortida al carrer que es produirà demà. Sé que tots teniu moltes preguntes, intentarem fer-ho de manera simple i senzilla, que pugueu entendre totes les franges horàries i les persones que podeu sortir al carrer. Els majors de 70 anys podreu sortir entre les 10 i les 12 del migdia i entre les 7 i les 8 del vespre. I segons diu el butlletí oficial de l'Estat, podreu sortir acompanyats d'una persona que convisqui amb vosaltres en el mateix domicili. No podeu quedar amb una amiga i anar a fer un passeig o amb un amic i anar a caminar. Això no podeu fer-ho, però sí podeu sortir acompanyats d'algú que visqui amb vosaltres. Els que sou majors de 14 anys podeu sortir a fer esport entre les 6 i les 10 del matí i entre les 8 i les 11 del vespre, sempre de manera individual i no en grup. No podeu quedar amb els amics o les amigues per anar a caminar o per anar a córrer, val? I sempre dintre del municipi. No podeu sortir del terme territorial de Sant Feliu. Us ho dic pels que aneu a passejar i aneu a municipis veïns, a Santa Cristina o a Pleja d'Aro. No podeu fer-ho, això. Podríeu ser sancionats. Els menors de 14 anys teniu modificacions respecte a la setmana passada. Podreu sortir entre les 12 del migdia i les 7 de la tarda durant 1 hora acompanyats d'un adult i a una distància màxima d'1 quilòmetre del vostre domicili. I aquest és un missatge pels pares. No agafeu les criatures, les poseu en un cotxe i aneu a algun lloc i des d'allà feu el quilòmetre perquè això no està permès. Només el quilòmetre es compta des del vostre domicili. Si feu allò que us deia que no podeu fer, podreu ser sancionats. Aquestes mesures de sortir al carrer espero que les feu amb seguretat, amb autoprotecció i sobretot amb distanciament social. Utilitzeu les mascaretes que hem repartit i d'aquesta manera evitarem la propagació del contagi, que sabeu que encara el risc de contagi és elevat. Avui, 1 de maig, m'agradaria acabar tenint un record especial per totes les persones que esteu fent que la ciutat funcioni, que no s'aturi, com els treballadors municipals, els treballadors que esteu en l'àmbit sanitari o de serveis socials, la policia local, que fa dies que està fent un esforç enorme, amb una jornada molt llarga, una jornada laboral molt llarga, i també la gent que esteu en l'àmbit de l'alimentació, que també heu estat fent durant molts dies, gairebé 50, doncs tota aquesta tasca. També els que esteu i les que esteu en el servei de neteja, que també ens ajudeu a mantenir la ciutat activa. I no voldria acabar sense recordar-me dels treballadors i treballadores de les nostres residències de gent gran, que gràcies a la vostra feina continuem mantenint aquestes residències a zero contagis. Vull dir que estem molt satisfets d'aquest resultat. I tampoc voldria descuidar-me dels treballadors i treballadores que esteu en els centres especials de treball, com el Bimar i el Tramuntana, que també espero poder-vos veure aviat en unes millors circumstàncies, en un millor moment. I escolteu, per acabar definitivament, recomanar-vos l'activitat que s'està organitzant des de l'Ajuntament, del Guixos Flors, i que podeu participar i que sigui de manera virtual. Jo avui acabo així i us deixo veure les meves flors. Espero que us agradin. Ens veiem demà.